Hola, molt bona vesprada. Estem ací en l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia, en primera línia de la platja de Gandia. Platja de Gandia, que com a destinació turística està relacionada amb el contingut que avui posem damunt de la taula. No només platja, tenim costa, tenim interior, tenim rutes diverses i variades per a aprofitar el temps lliure en la nostra comarca. Cada vegada els visitants i turistes aprofiten i valoren més aquesta diversitat. Doncs bé, la nova tecnologia es posa a disposició d'aquesta oferta turística i n'hi ha 5 rutes tematitzades de turisme intel·ligent que afecta a la nostra comarca. I podem accedir a aquestes rutes tematitzades a través d'una web o d'una aplicació de mòbil, per allò de la nova tecnologia. Oferta turística i millorar, augmentar, per què no, la nostra competitivitat com a territori, la comarca de la Safor Baidina. Tot això s'arriba a través de la Mancomunitat de Municipis de la Safor Baidina, per això avui tenim, podríem dir, dos capítols en aquest mateix tema. Obrim el primer i ho fem amb els dos convidats que ja ens acompanyen. Clar, parlem de la Mancomunitat de Municipis de la Safor Baidina, amb nosaltres la seva presidenta, Assumpta Domínguez. Assumpta, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Ara en parlarem, d'aquesta oferta turística intel·ligent de la nostra comarca. També té responsabilitat en aquest projecte, de fet, és el responsable de continguts, com a responsable de comunicació de l'empresa Amundsen, Bernat Carrión. Bernat, molt bona vesprada. Molt bona vesprada i encantat d'estar ací amb vosaltres. Obrim aquest primer capítol perquè ja ens esperen dos convidats que representen a l'empresa que s'ha encarregat d'aquesta plataforma que han reflectit en la plataforma les idees d'aquesta fantàstica oferta. Una passa més, Assumpta, en allò de consolidar la Safor Baidina com a destinació turística intel·ligent amb 5 rutes que ara repassarem, és una aposta important, no? Sí, ja sabeu que en la tercera anualitat del Pla de Dinamització i Governança Turística nosaltres vam fer una aposta ferma, una aposta seriosa per convertir aquest territori nostre tan ric i tan variat amb aquesta oferta que tots i totes coneguem, posicionar-la a través d'allò que s'anomena destinació turística intel·ligent. Per aconseguir-ho, què és el que hem fet des de la Mancomunitat? Doncs, com deia, hem anat avançant, hem contactat amb empreses especialitzades i s'hem endinsat en un projecte tecnològic, en un projecte molt diferent a tot allò que veníem fent a la comarca de la Safor i en realitat el que es pretén i el que es vol és posicionar com a ditaders tots els nostres recursos turístics. Per a què? Doncs per a que el visitant, quan xafe les nostres terres, quan xafe la comarca de la Safor, de la Safor Valldigna, no tingui excusa per a tornar-se'n al seu punt d'origen sense haver-se deixat per visitar la Marjal, el monestir de Sant Jeroni de Cotalba, qualsevol dels racons, els museus, les joies, els tresors que tenim. Sí. Per això per a nosaltres era important avançar en aquest sentit. Jo crec que estem desplegant el que és el projecte, els municipis estan rebent-lo amb els braços oberts i ara queda per comprovar quina és la reacció dels turistes. Estem parlant, Bernat, de patrimoni, naturalesa, història. Clar, suposa que un repte, el resumir-ho tot en 5 rutes ben estructurades, no? Sí, efectivament, el que volíem era dotar a la plataforma InventTrip d'aquestes 5 rutes, rutes que havien d'incloure tots els recursos de la comarca per temàtiques i va ser un treball primer de camp, d'investigació, en col·laboració també amb la Mancomunitat, per aconseguir traçar aquestes 5 línies en les quals anàvem a penjar cadascú dels continguts. No? Ah. I n'hi havia algunes rutes que estaven molt clares, no? Per exemple, la ruta dels castells, parlàvem abans parlaves de la història, no? Pues quin millor exemple d'història que tots els castells que n'hi ha en aquesta comarca, no? Fins a 9 o 10 castells que
catalogat, que hem gravat en dron, que hem fotografiat i que jo crec que hem aconseguit unes vistes dels castells que mai no s'havien tingut així, no? I tens l'oportunitat de veure les crestes esguitades en els castells i és, la veritat és que és una ruta molt atractiva. No és fàcil arribar a alguns dels castells, de fet el fotògraf va tindre algun problema i va patir per arribar al punt on fer una foto, però és un repte també aconseguir arribar a cadascuna de les fortaleses antigues, algunes millor conservades que altres. I després també teníem claríssim que els Borja havien de tindre un protagonisme. Si li sembla, anem per parts. Anem primer a... Sí, sí, ja hem anat la ruta dels castells, sí. Que està relacionada amb aquest origen de l'islam, no? Els merlets de l'islam. Sí. És un dels vídeos. Sí. Anem a veure-lo. La comarca de la Safor conserva numerosos vestigios de la presencia del Islam. Aunque luchan contra el peso de los siglos, los restos de numerosos castillos erigidos durante la época musulmana aún salpican las crestas de diferentes cerros de la Safor. Piedras asistieron a multitud de historias de guerra y dominación. Bueno, ahí estaba, un primer vídeo del cinc que anem a veure. Has arribat a comentar esa gran família universal, no?, que s'introduís en un altre dels vídeos, de les rutes. Era impossible renunciar a la família Borja, que ha donat sants i papes a la història i que ha tingut tantíssima repercussió en la història de la comarca. I van fer una ruta que és una barreja entre els temples del poder diví i terrenal, no? I això inclou tant els palaus ducals, el comtal de Gandia i d'Oliva, com els monestirs que abans mencionava Assumpta, fins a col·legiates i altres edificis religiosos i esglésies. Ermites, que normalment n'hi estan dispersos, disseminats per tota la comarca, que solen, des d'on es sol divisar, unes panoràmiques espectaculars, i per tant recomanem que es visiten, no sols per el que és el patrimoni, la història que resumeixen al seu interior, sinó també des d'un punt de vista natural, perquè des d'allí, com deia, pots divisar pràcticament fins a la mar. Així és. Pues bé, tenim una anècdota molt divertida, i és que quan vàrem enviar al fotògraf a fer les fotografies del monestir de Santa Maria de la Valldigna, havien quedat en la conselleria perquè havia que demanar un permís, i resulta que vam arribar allí i no es van deixar gravar. Per què? Perquè estaven gravant una sèrie per a Amazon, la qual cosa parla, és una sèrie històrica, que parla també de la importància del monument i que una producció americana i anglesa va localitzar el monestir, i com que era tot superconfidencial, no es van deixar fer les fotografies que volien fer, van fer unes altres i vam acudir també a l'arxiu, però va ser molt cridaner. Una situació curiosa. Bueno, i de fet també una altra plataforma de televisió està gravant el monestir de Sant Genoll de Cotalba, una hermana muerte, és el títol de la pel·lícula, que està gravant el director, el cineasta valencià Pedro Plaza, i també amb molt de secretisme, és a dir, que tenim arquitectura de cinema en la nostra comarca. Ja ho crec. Doncs bé, pues esta introducció es serveix per a obrir les portes a els temples del poder diví i terrenal. Un altre vídeo d'esta plataforma intel·ligent per a oferir tot el que dona així la nostra comarca. Aquest recorregut per palaus, esglésies i monestirs ens parla de l'esplendor viscut a la comarca segles enrere i de la influència que van exercir a Europa els membres de la llegendària família Borja. Originària d'esta terra,
que va donar al món sants i papes. Un ric llegat que avui podem gaudir. Bueno, ja tenim dos vídeos, n'hi ha cinc en total perquè són cinc rutes tematitzades i clar, els museus, no podien faltar, no? Els museus de la nostra comarca, n'hi ha molts en Gandia, en Oliva, però també n'hi ha altres poblacions de la comarca que tenen la seva oferta museística. I que són, Dani, els grans desconeguts, efectivament, perquè junt a aquestes dues ciutats que acabes d'esmentar, a Oliva, a Gandia, fins i tot a Vernes de la Valldigna, amb els jaciments arqueològics, amb la cova de Bolomor, que també té un pes importantíssim i que ara, per exemple, aquests dies de Setmana Santa estan fent una programació pasquera especial i és el que s'ha de fer als museus, precisament. Doncs junt a aquests que hem esmentat, perquè Oliva en té una cabassara per anar-vos per fer un repàs, es troben la resta, no? Per exemple, el Museu del Trenet al Moines, el Museu Etnològic sí. Àngel Domínguez de Potries, però després també n'hi ha un altre molt més xicotet, encara que sigui una col·lecció museogràfica, com és el de Rafael Cofer o el d'Ador. Vull dir-te que tenim recursos que moltes vegades passen desapercebuts per als visitants i precisament ahir és on volem incidir des de la Mancomunitat, és a dir, en completar tot el que és l'oferta de sol i platja, que està perfectament consolidada, tenim unes platges meravelloses, totes elles, s'ha fet un gran esforç i un gran treball per aconseguir les banderes blaves, perquè siguin platges accessibles, etc etc. Però el que volem és sumar, és afegir, sí, junt a aquest atractiu, aquest turisme tractor, no?, del sector econòmic, afegir la resta de recursos turístics que tenim al llarg i ample de la nostra comarca. Sí, Assumpta sap molt d'això perquè ha tirat endavant en el seu municipi, en Potries, el Museu de Ceràmica d'Àngel Domínguez, que bueno, estan fent inclús activitats ara en Setmana Santa i Pasqua, sí, per a dinamitzar i per atraure gent de la comarca. Al final és una aposta per la cultura i per la dinamització de la gent, no? Al final, si tu eres capaç de crear una oferta, la gent respon. Així és. Des d'etnologia fins a costums, passant per l'arqueologia, tot en este vídeo, la ruta del coneixement. Aquesta comarca atresora petjades relacionades amb l'etnologia, l'arqueologia, la indústria o els costums. Una herència que es pot conèixer a través de la visita a diferents museus. L'oferta museística de la Safor és ampla i variada, i gràcies al treball de molts professionals, rica i molt ben presentada. Bueno, evidentment, ja ara toca centrar-se en la naturalesa que tenim des de la costa, que estem així nosaltres a vora mar, com aquell que diu, la muntanya, marjals, rius, muntanyes, el cordó dunar, sense oblidar aquest fantàstic cordó dunar, i això es porta a parlar del pròxim vídeo, no? Sí, sí, jo també me vaig quedar bocabada quan vaig veure la quantitat de recursos naturals que hi ha a la comarca. Si m'agrada quedar en algú, em va cridar molt l'atenció el circ de la Safor i aquest paratge que és com una olla tota plena d'arbres, no? que és com si estigués quasi en altre món. No? Em va impactar molt el vídeo que es va fer d'allí, no? A banda de la resta, de la Marjal i de la costa, però em va cridar molt l'atenció, no? També la muntanya. No? Tenim una orografia espectacular on precisament tant la muntanya que dona nom a la comarca, la Safor, com el Mondúber, on se celebren un fum de tralls, d'activitats esportives, de bicicleta, sense anar més lluny, però junt a això tenim un horta que és un gran atractiu, sí. Tenim marjal, les platges per descomptat, per tant, som una comarca molt afortunada. Sí, és, i muntanyes plenes de coves a descobrir. Doncs bé,
este vídeo, esta ruta, no podria tindre un altre nom que Naturalesa al teu abast. La comarca de la Safor compta amb una gran varietat de paisatges. En el litoral podem gaudir d'acollidores platges vertebrades per un cordó dunar que uneix diversos municipis de la Safor. A l'interior podem conèixer accidents geogràfics com barrancs, marjals, serres, muntanyes, rius o coves. Ja per a tancar aquest fantàstic trajecte, no? Turístic per a la nostra comarca, més joies en la nostra comarca. Doneu pas, quin és el contingut d'aquest cinquè vídeo que anem a veure? Són aquestes construccions o vestigis d'edats antigues que no, pues, potser no siguin tan espectaculars com un monestir o com un paratge salvatge, però que han tingut la seva importància en la història de la comarca, no? Com es feia el gel en la comarca abans? Pues arreplegant la neu en hivern i mantenint-la fins a l'estiu. Això es feia en les neveres, que tenim una en Barx. Tenim també els llevadors de diversos pobles, tenim trinquets també, que és, la pilota és un joc molt arrelat així en la Safor. I bueno, tenim també les torres de vigia, que servien per a vigilar la costa, per a les incursions dels pirates, i tot això ens parla molt del dia a dia, de la gent que ha viscut així al llarg dels segles. Així és. Doncs bé, pues este vídeo són xicotetes, jo diria, però més que interessants i importants, joies de la Safor. Ahí està. A la Safor trobem vestigis de temps passats que ens permeten endevinar costums determinats per necessitats defensives, de proveïment, del dia a dia o lúdiques. Aquestes xicotetes joies ens ajuden a comprendre un passat en el qual la roba es llevava a mà en la plaça del poble i la neu s'emmagasemava fins a l'estiu. Bueno, pues ja coneixem els 5 vídeos. Animem a la gent, no?, que accedisca a la plataforma a través d'aplicació de mòbil, a través de web, que ara coneixerem la qüestió pràctica. Perquè moltes vegades les noves tecnologies es pot quedar algun cabo suelto, però no. Anem a donar la qüestió pràctica amb els següents convidats. Però animem a la gent, no?, que navegue. Sí, per això nosaltres des de la Mancomunitat hem llançat i pràcticament en tots els punts d'interès turístic, les oficines d'informació turística, també en hotels, en restaurants, hem distribuït per tota la comarca un bon nombre de flyers, precisament sí, amb el QR, amb la marca Inventrip, per a que la gent se ho descarregui al mòbil. Ja sabem que el turista comença a preparar el viatge davant d'una pantalla de l'ordinador, però és que quan arribem al lloc en qüestió també anem amb l'smartphone, el mòbil, a la butxaca i volem que tota la informació entregui. Doncs sí, bé, este sistema el que ens permet, esta plataforma, com deia Des, tecnològica, el que ens permet és abocar-li, a fer-li arribar al turista, al visitant, el que són els nostres recursos turístics. Ja no depenem d'altres plataformes que no controlem, sinó que som nosaltres mateixa, fins i tot dels propis ajuntaments, els que, per exemple, celebren un esdeveniment gastronòmic i automàticament generen eixa fita en el mes en què vaig a produir-se i arriba directament al visitant a través del mòbil. Això és important, és un salt
qualitatiu sí. molt important i esperem que ara entre tots i totes hem de fer difusió i molt bon ús del que és la tecnologia. Aprofitar-nos d'aquest contingut perquè ahí ho tenim tot, no? Efectivament. Perquè podem trobar així. Tot el que hem pogut col·locar. Perfecte. És molt. Bernat Assumpta, moltíssimes gràcies. Posem el punt i seguir perquè el que deien, anem a donar ara una passa més. Estem parlant de noves tecnologies, ens agrada que les coses queden ben clares perquè la gent aprofite. Bueno, hem de dir que tot aquest contingut, és a dir, podem trobar què veure, què fer, què menjar, on dinar i a on menjar, per exemple. Ho trobem en 5 idiomes. Està en valencià, castellà, anglès, alemany i francès. Ahí està aquesta... Sempre parlem assumpte de la vertebració, no? La vocació comarcal, però així anem a la vocació internacional. Per això, aquests 5 idiomes, i a més, estem parlant d'una plataforma que pues, és tot un repte, perquè compta amb... Oferís més de 100 destinacions turístiques de tot l'estat espanyol i de Portugal. I ahí tenim la Saforma i Digna. Però és que a més després ens dona informació a nosaltres mateixa sí. de quins són els llocs més visitats, és a dir, d'alguna manera poder monitoritzar aquells hàbits que fa el turista quan arriba ací, sí. al nostre territori. I aquesta informació després ens pot servir per a llançar paquets turístics personalitzats. Així. Millorar l'oferta turística, al fin i al cap. Perfecte. No? Cal aprofitar aquestes dades per a conèixer millor el turista. Bernat Assumpta, moltíssimes gràcies per fer-nos la introducció d'aquesta fantàstica oferta tematitzada, rutes tematitzades en aquesta plataforma de la nostra comarca. Gràcies. Un plaer, com sempre, estar Moltes gràcies, amb tu, Dani. Fins una pròxima. Nosaltres seguim parlant, perquè ara anem a conèixer aquesta plataforma InventTrip que s'arriba de la mà de l'empresa Sismotour. Ens han pillat navegant per aquesta plataforma que estem comentant que ens porta per 5 rutes tematitzades de la nostra comarca. Com accedir? A on està? I com podem navegar per dins? I què es trobarem? Com està dissenyat? Doncs ja sabem que és important fer un bon disseny per a fer-ho atractiu i sobretot fàcil, pràctic. Ens ho expliquen els següents convidats. Ells són... els codirectors comercials de l'empresa Sismotour, que s'ha encarregat de dissenyar aquesta plataforma. Josep Antoni Tamarit, Josep Antoni, molt bona vesprada. Bona vesprada i gràcies per haver-nos convidat. Un plaer parlar de les noves tecnologies aplicades al foment turístic de la nostra comarca. Pedro Jiménez, també codirector comercial. Pedro, molt bona vesprada. Bona vesprada, moltes gràcies. Bueno, mos han pillat així, que estàveu pues, un poc ajudant-me a navegar. La veritat és que és fàcil, estem parlant de la plataforma InventTrip. És neta, el disseny net, és fàcil, és còmode? Bueno, això primer que tot naix des de la necessitat que tenen molts turistes digitals d'arribar als recursos i arribar als serveis turístics d'una manera digital. Aleshores, naix des d'eixa vessant. Aleshores, bé, el turista digital el que es pot trobar quan entra en la plataforma són diferents tecnologies. Tecnologies que van, com comentàvem abans, des del QR tradicional. Sí, que el tenim així, que és la lectura del QR. Exactament. La targeta NFC també és una altra de les tecnologies que el turista digital pot entrar o a través dels beacons o geobalises. La diferència entre unes tecnologies i unes altres tecnologies és que les unes les has d'anar a buscar tu com a turista digital, si no te vols descarregar l'app, i si eres turista digital i t'has descarregat o vols descarregar-te l'app, a través de geobalises o a través de beacons te dona informació en temps real. Mm-hmm. Vamos, rapidesa, comoditat, perquè cada vegada és més la gent que utilitza les noves tecnologies per a organitzar-se les seues eixides, escapades, vacances, no?
I a més per informar-se acabem tots anant a plataformes internacionals que no sabem qui les maneja, d'on ve la informació. Per el contrari, el que nosaltres fem és un model d'informació turística oficial en tot l'estat, val? O sigui, la idea és que el mateix en la Safor o en la Canal de Navarrés així a València o en Chiclana o en Portugal, tota la informació en cada lloc està facilitada per l'administració local. Mm-hmm. Clar, suposa que és important treballar el treball en equip, tindre ben clares quina és la idea, no?, del client, en aquest cas de la Mancomunitat de Municipis de la Safor Vallina, però clar, treballar tota la informació que vos aboquen, teniu que fer un disseny atractiu. Correcte. I sobretot fàcil, no? Perquè es tracta de que al primer colp, primer a un clic, a un solo clic, però després, clar, en un colp d'ull poder visualitzar tot el que, tota aquesta informació que vos donen. Sí. Estructurar-la, vamos. Sí, la plataforma està dissenyada per a que siga molt didàctica, per a que siga intuïtiva. Perquè el turista digital, sempre parlem de turista digital perquè encara n'hi ha turistes que són analògics i separem uns dels altres, però el turista digital que sí que es mou amb el seu smartphone i fa totes les operacions amb el seu smartphone, quan entra dins de la plataforma o quan la plataforma li detecta l'smartphone, ell d'una manera didàctica, d'una manera intuïtiva, puga entrar i puga manejar-se per tota la plataforma viatjant, reservant, perquè també permet, és una altra de les bondats que té la plataforma, reservant o buscant rutes, etcètera, etcètera. Comentem un poc el que trobem. Jo ara, per exemple, acabo d'accedir, poso Safor i en buscant la Safor trobem des d'edificis ja, el que són apartats, diguem, per edificis, per nuclis, per poblacions, és a dir, tenim una, està molt ben estructurat cadascuna de les destinacions o recursos útils per ajudar-nos a conèixer la comarca, no? I fixa't que tu has entrat en la informació global de la Safor, sí, val? Però els beacons, que és aquest aparatet que teniu ahí en la taula, el que faran és que a cada lloc de la Mancomunitat trobareu una informació diferent. És a dir, no és el mateix estar així a Gandia que estar a Potries. La informació no és la mateixa i la idea és anar agarrant al turista digital, com diu Josep Antoni, en cada lloc en una informació. I anar oferint experiències, perquè al final de la correguda els turistes, ara mateix, ell i jo som turistes així. Sí. Volem experiències, ja sabem que Gandia té la platja, però on podem anar? Pues, i la informació de qualitat és la que tu pots transmitir particularitzada cada lloc del territori. Mm. Quines són les bases per la vostra experiència, no?, en les noves tecnologies, en l'oferta turística digital? Què és el que no pot, com s'ha de treballar el contingut? Té que ser una imatge molt, molt neta, molt blanca, no plena d'informació? O, és a dir, què és el que no ha de faltar en aquest disseny i el que s'ha d'evitar en el disseny d'informació digital? El que s'ha d'evitar és els continguts, no?, que li costen als telèfons arrencar. Sabem que el turista digital el que vol és apretar el TIC i directament que li s'obriga. D'ahí que donem la informació, una, si entres dins de la web la tens tota, però si entres dins del beacon, que és el que t'està quidrant el telèfon i és el que tu t'interessa perquè és el recurs cultural o és el servei, te dona una informació molt concreta i molt ràpida. Quan estem parlant de web, quina web estem parlant? Estem parlant de la web d'Inventrip, és una web turística que n'hi ha, web, està Inventrip Espanya, està Inventrip Ibèria també, i ara hem tancat un acord amb 20 municipis d'Itàlia també, en el qual instal·larem també la Inventrip, és a dir, el Sismotour segueix l'expansió per Europa de la plataforma. Abans, parlant en Assumpta i Bernat, comentava jo de que sempre parlem de la vocació comarcal, no?, de la vertebració comarcal, però ara es dona un pas més, la vocació internacional de la comarca de la Safor Vallina, per posar-se en mans d'una empresa com la vostra Sismotour, que treballa en una plataforma que, comentava jo al principi, ja esteu en vora 100 destinacions turístiques de tota Espanya i de Portugal. Correcte.
sí, treballem en l'àmbit internacional. Quan parlem d'una destinació, pot ser un municipi, com per exemple així Fontanars de Salforins, que és un municipi xicoteu valencià, sí, però també estem en la ruta Ribera del Duero, que són més de 100 municipis de 4 províncies. És a dir, una destinació és un àmbit més ample que sol és el municipi, entonces abarquem un territori molt ampli i la idea és fer-lo més gran per això, per aquesta idea que mantenim de fer informació de la mateixa qualitat, de gran qualitat, que és la informació municipal. Així és. Estem parlant d'una plataforma global interconnectada, no?, en el vostre cas. Exactament. I que, a més, Turisme de la Safor, vull dir, la comarca de la Safor, a través de les geobalises pot geobalitzar la mateixa comarca o alguna de les rutes o alguna de les destinacions, per exemple, si li interessa, en el port de València. És a dir, si col·loquem una geobalitza de la Safor en el port de València, és a dir, tots aquells viatgers que baixen se'ls notificarà benvinguts a la Safor, informació, visiteu, sí, la Safor, informació turística oficial. Vull dir, té... no deixa de desvertebrar la Safor i el que està donant-li és difusió també a la mateixa comarca. Clar, que podem portar la Safor Baidina com a destinació turística allà on vulguem. Allà on vulguem, efectivament. Fantàstic. Sí, perquè una de les tecnologies que no es pot mostrar perquè no té suport físic és la geobalisa i deixes, per exemple, tenir col·locades en tots els ports i aeroports de l'Estat. Entonces, trens d'AVE, autobusos... Hi ha una bona xarxa repartida a geobalises que els turistes quan arriben són detectats i els arriba informació de benvinguts a València, informació turística, clar, visita la Safor. Clar, aquesta idea, salvant el pas gegant que es dona, anys enrere podria estar en qualsevol parada d'autobús o en l'aeroport, la persona típica comença repartint targetes, repartint flyers, això ja és història, no? En això, noto cada vegada, suposo, està més present aquest tipus de ferramentes i cada vegada seran més les empreses i sobretot administracions públiques, suposo, que s'interessen per aquestes noves tecnologies, aquests nous recursos, no? Sí. Per la possibilitat que tenen. Sí, de fet, nosaltres, que l'únic client nostre és públic, perquè entenem que hem de digitalitzar la confiança, no?, perduda ara, des de fa un temps, en la digitalització. Aleshores, entenem que el turisme ha d'estar en mans de l'administració, que és la que té una part important de recursos culturals que s'ofereixen junt als serveis, són els que ha de donar el que pot donar aquesta informació de qualitat. No? Sí. Del municipi, on està el forn, on fan aquestes coques bones, on està aquells recursos, aquells serveis de qualitat que té el municipi o la comarca. I a més, tots són beneficis, estem parlant d'una via d'informació gratuïta i la tenim els 365 dies de l'any i les 24 hores. No? És com si tingueres 200 oficines de turisme per tota la comarca obertes 24 hores al dia. Fantàstic. Suposa que no vos donarà temps a viatjar, a conèixer totes les destinacions turístiques que aneu incloent en la plataforma, no? En el projecte, ojalà, no? En aquests moments d'expansió, perquè estem en plena expansió, com t'he dit, hem tancat un acord amb Itàlia, amb 20 municipis d'Itàlia, estem en plena expansió per Europa també, no ens dona temps perquè la feina no se'n permet. Perfecte. Moltíssimes gràcies, Josep Antoni i Pedro, per la visita, per completar-nos aquesta part més pràctica, perquè sempre que parlem de noves tecnologies, de plataformes, de projectes digitals, la gent es queda un poc parada i diu, com serà això? Però veiem que és més que fàcil. Moltes gràcies i enhorabona per la tasca i ara pues, que la gent disfrute, no? Gràcies a vosaltres. D'esta plataforma. I que l'utilitzi. Així és. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Posem-nos la teja al punt final des d'ací, des de la platja de Gandia, en primera línia, l'hotel RH Bairén, en Spa, l'escenari d'aquest temps de magazine a Telesaport. Gràcies per estar ahí i aprofiten aquesta nova plataforma, recurs tecnològic digital, per a recórrer, conèixer les rutes tematitzades de la nostra comarca. Fins al pròxim programa.